Bueno, aquestes són les primeres hores al vol. Hola, s'avorriment. A l'aeroport de Barajas. Pedro està comprovant les seves accions, el Josep descansant, la Cristina i la Laura i la Eva intentant resoldre un crucigrama, que no se'n surten gaire bé. El sector masculí de darrere està fotent el capullo i jugant al dau. I el Jordi, l'Albert, el Moreno, la Marta i la Neus estan jugant a cartes. I jo fent el vídeo. Vale? O sigui que espera una mica més. Vale, hasta luego. A veure, té raó, el Josep és llest a vegades. Darrere aquest noi surt jo. Adéu.